La construcció de Comissions Obreres com a sindicat feminista es defineix amb una frase: perquè van ser, som. Perquè som, seran. Comissions Obreres va ser present a les primeres Jornades Catalanes de la Dona al maig del 1976. Allà, la primera secretària de la dona del sindicat, Núria Casals, va fer una salutació en nom de Comissions Obreres i es va trobar amb una nova perspectiva. Va sentir que s'apropava amb la legitimitat de mirar el món amb ulls de dona i al mateix temps que això li permetia incorporar un nou enfocament sobre com continuar lluitant per canviar el món. Núria Casals va formar part d'aquestes jornades perquè a les primeres comissions obreres també participaven moltes dones que vivien una realitat de discriminació de gènere a la feina. En aquest sentit, cal tenir en compte també que l'hegemonia masculina amb la qual s'havia edificat el moviment obrer i sindical emmascarava la presència i les aportacions de les dones al sindicat. La participació de les dones en el moviment obrer i l'oposició antifranquista van adoptar formes diverses. Participaven a les mobilitzacions com a treballadores o veïnes, des d'organitzacions en la clandestinitat, com és el cas de Comissions Obreres, o donant suport als seus marits en vaga o afectats per la repressió del règim i garantint el manteniment de la família en aquestes situacions. Durant els anys 60 i 70, algunes dones van viure la militància política i sindical com una forma d'escapar de la subordinació en la qual es situava la societat franquista. La dona era discriminada a la família, a la feina, a la política. Era des de l'àmbit de l'empresa que moltes dones, majoritàriament joves, s'incorporaven a organitzacions polítiques o sindicals per lluitar per la millora de les condicions laborals o contra la repressió de la dictadura. Altres dones decidien participar en moviments socials de barri, on les condicions de vida eren molt dures. Moltes desconeixien la militància política o sindical dels seus marits. Un cop se n'assabentaven, en general, compartien les seves activitats i duien a terme diferents tasques. Van tenir un paper important organitzant les comissions obreres a les fàbriques i encapçalant conflictes. Les forces de seguretat franquistes constataven, desconcertades, la presència de dones a les assemblees. De tota manera, van ser molt poques les que van accedir a les estructures dirigents del moviment sindical. Les raons eren diverses, però no hi ha cap dubte que per a una dona era difícil dedicar el temps al sindicat, ja que generalment havia de combinar les seves activitats amb la feina domèstica i l'educació dels fills. A més, la mentalitat del moment no afavoria que les dones assumissin un paper dirigent. La participació de les dones en els conflictes laborals es va donar dins i fora de les fàbriques. Les dones dels treballadors en vaga portaven al carrer les reivindicacions dels marits i afavorien la continuïtat de la vaga, canalitzant la solidaritat, aportant aliments i roba neta als vaguistes i fins i tot formant piquets. Mobilitzacions històriques a empreses com la Força, Motor Ibèrica, la Seda o Fabra i Coats o la vaga general del Baix Llobregat del 1976 van comptar amb l'aportació fonamental de moltes dones. La participació de les dones en la construcció de comissions obreres de Catalunya al llarg dels 55 anys de vida d'aquest sindicat ha adoptat formes múltiples i complexes, sovint entrellaçades. Aquestes dones han incorporat a la militància sindical connexions amb altres àmbits del teixit social, com ara els moviments de solidaritat amb els presos polítics, els moviments veïnals, les associacions en defensa de l'escola pública i de qualitat i, per descomptat, els moviments feministes i les seves reivindicacions. Perquè van ser, som. Perquè som, seran. La presència femenina al sindicat i al món del treball no para de créixer. Les nostres reivindicacions, les nostres conquestes i les nostres lluites com a dones treballadores ens ajuden a construir el sindicat feminista, perquè formem part de la lluita feminista. Gràcies, moltes gràcies a totes aquelles dones que van ser. Moltes gràcies a totes elles.